A l'espera de l'arribada de turistes per passar el pont de la Constitució a les Illes, tres creuers fan escala avui al port de Palma. Un és aquest, el Seaside, un vaixell amb capacitat per a més de 5.000 passatgers i 1.500 tripulants que es va entregar a la companyia MSC fa només una setmana a Trieste, a Itàlia. D'allà, pel pa camí de Miami, on farà base. En aquest viatge transatlàntic, Palma ha estat la primera escala, un port destacat per a la naviliera italiana. En Mallorca estamos todo el año, lógicamente en Mahón y Ibiza sujetos a una temporada más corta, pero como decía, la vinculación de la compañía con Baleares viene de hace muchísimos años. Se ha comentado hace poco por parte de la autoridad portuaria que la compañía viene a significar aproximadamente el 20% del conjunto del movimiento de los puertos de Baleares. El sector hoteler també traurà profit d'aquests dies de pont. L'ocupació als hotels de la ciutat estarà en el 45%, una dada que fregarà el 60% durant el cap de setmana. El 45% es exactamente lo mismo que se tuvo el año anterior, con la diferencia de que hay tres hoteles nuevos este 2017. Hay 646 plazas más, con lo cual esa ocupación, que es igual, sí que es un incremento. Tot i que el pont és aprofitat pels turistes nacionals, l'internacional suposa per a Palma el 60%. I, de fet, les Illes Balears són la segona comunitat on més gasten els turistes estrangers. A l'octubre hi deixaren més de 1.300 milions d'euros, amb una mitjana de 132 euros al dia.